Bon dia a tots i a totes. En aquest vídeo, que va dirigit a l'Associació de Persones Majors de Consell, farem un petit repàs de tot el que necessitem saber per poder manejar el nostre ordenador amb confiança. El que contestarem és què és un sistema operatiu. El sistema operatiu és allò que fa que el meu ordenador funcioni d'una manera i no funcioni d'una altra, que la seva estètica sigui d'una forma i no sigui d'una altra, que un botó estigui a la dreta i no a l'esquerra, per exemple. Existeixen diferents tipus de sistemes operatius. El més conegut és Windows, però pot ser que tal vegada vegeu qualque company o qualque companya que tingui un Mac, un Apple, un sistema operatiu diferent de Windows. Si és cert que existeixen i que es comercialitzen, però el preu elevat d'aquells ordenadors que són Apple solen fer que la gent se decanti més per un Windows. És per això que sempre tractarem de Windows i deixarem un pot de banda aquells sistemes operatius d'Apple. Ara que ja sabem això, hem de tenir en compte que nosaltres tenim el sistema operatiu de Windows, però Windows, al llarg dels anys, ha anat traient diferents versions del seu sistema operatiu per millorar, o canviar o modificar algun aspecte del seu sistema operatiu. Per tant, és possible que, tot i que tots tinguem Windows, n'hi hagi que tenim Windows 7, Windows 8, Windows 98, tot i que paregui que ara estic xerrant amb un altre idioma, no passeu pena, perquè ara veureu que és molt fàcil reconèixer els diferents tipus o versions de Windows. Jo tenc un petit truquet per poder saber quin és el sistema operatiu que tenc al meu ordenador simplement mirant a la meva pantalla. I per suposat, ara mateix el vos donaré aquest truquet. Per poder saber quin és el meu sistema operatiu, el primer que he de fer és mirar la meva pantalla del meu ordenador i me fixaré a la part inferior esquerra de la meva pantalla. Segurament trobareu una icona o un símbol que està representat amb quatre quadradets tots junts. Aquests quatre quadradets són els que mos diran quin és el sistema operatiu que nosaltres tenim i la seva versió. Si el símbol que apareix és aquest, el que vol dir és que el meu sistema operatiu és Windows 98. Aquesta versió segurament cap de vosaltres la tingui perquè és una de les més antigues. Si el que t'apareix és aquest d'aquí, vol dir que tens Windows XP. Tot i que és antic, encara s'hi pot trobar alguns ordenadors. En canvi, si el que tens és aquest d'aquí, el que tens és un Windows 7. Tot i que ja fa anys que el varen treure, encara funciona prou bé. Ara bé, si el que t'apareix és aquest d'aquí, podem tenir un poc de dubte, ja que pot ser un Windows 8 o un Windows 10. Però no passeu pena, perquè aquest dubte es pot aclarir. Per aclarir el dubte és molt senzill. L'únic que hem de fer és un clic esquerre a damunt l'icona i, si el que apareix s'assembla a això o a això, el que vol dir és que tenim un Windows 8. En canvi, si s'assembla a això, vol dir que tenim un Windows 10. Ok, anem a fer una aturada. Segurament ara mateix estaràs pensant que el segon exemple que t'he donat del Windows 8 i l'exemple del Windows 10 són molt semblants. Quina és la diferència real entre un i l'altre? La gran diferència entre un i l'altre és que el Windows 10 té tres parts diferenciades, com pots veure, una, dues i tres. En canvi, la del Windows 8 només en té dues. Una, dues. A part de totes aquestes versions que he anomenat, també existeixen altres. El que passa és que són versions molt antigues o que tal vegada s'han emprat poc i per tant és molt poc possible que les tingueu al vostre ordenador. I de bé, ara que ja hem vist les diferents versions de Windows i com reconèixer cada una, farem un petit exercici. Vos mostraré la meva pantalla, com podeu veure, i vull que mireu el meu icona. Sabríeu dir-me quina és la meva versió de Windows?
anem a descartar. Windows 98, si feim la comparativa, és impossible. Per tant, fora. Windows Vista, com podeu comprovar, tampoc és el meu sistema operatiu. Windows 7 també quedaria descartat. Ara bé, podria ser un Windows 8 o un Windows 10. Per poder estar segurs, com hem dit abans, farem un clic esquerre de l'icona. Ara que ja veus el que veig a la meva pantalla, sabríeu dir-me quin és el meu sistema operatiu? Si heu dit Windows 10, molt bé, el meu sistema operatiu és un Windows 10. Ara que ja els saben reconèixer, m'agradaria que miressis la teva pantalla i me diguessis quin és el teu sistema operatiu. I de bé, ja sabem que a través d'aquest icona poden saber quin és el nostre sistema operatiu. Però, a part d'això, aquesta icona també té altres funcions, anem a veure-les. Aquest símbol és el botó d'inici i, per tant, si li fem un clic esquerre, ens mostra un panell o un requadre a través del qual podem anar a diferents llocs a dins del nostre ordenador. Tot i que, depenent del sistema operatiu que tinguem, aquest requadre o aquest panell se mostra d'una manera o d'una altra, per lo general, quasi sempre trobarem els mateixos continguts. Per exemple, les eines més emprades, el botó per aturar l'ordenador, el botó de configuració, la carpeta de documents, imatges o, en el cas de versions més antigues de Windows 10, el botó de panell de control. Tot i que Windows 10 el que trobam és el botó de configuració. A aquesta zona, aquest botó, per tant, l'anomenem el menú d'inici. Per poder obrir-lo o tancar-lo, tenim dues opcions. La primera ja l'hem vista fent un clic esquerre damunt del botó i l'obrim, i per tancar-lo tant podem fer un clic esquerre al mateix botó on hem fet un clic per obrir-lo, o podem fer un clic esquerre a qualsevol banda de fora del panell que se'ns mostra. Una altra opció, com dic, també és anar en el nostre teclat i cercar aquesta tecla. Si la pitgem una vegada, el menú s'obrirà i si la tornem a pitjar, es tancarà. Ara proveu vosaltres a fer-ho fent un clic esquerre damunt del botó d'inici per obrir-lo i un altre per tancar-lo. I farem el mateix amb el botó del teclat de Windows. Picarem una vegada per obrir-lo i una vegada per tancar-lo. El botó d'inici, com hem dit abans, es troba a la part inferior esquerra de la nostra pantalla. Però si vos fixeu bé, veureu que tota la part de baix de la pantalla trobam una barra. En aquesta barra li deim la barra de tasques. Aquesta barra està composta per diferents parts. Aquestes parts són zona d'inici, zona de tasques o accés ràpid, zona d'eines en segon pla i zona de data i hora. La zona d'inici ja l'hem vista, per tant, anem a passar a la zona de tasques o accés ràpid. En aquesta zona trobam aquelles eines o carpetes que hem obert nosaltres manualment. Per exemple, si jo vaig a aquesta icona, automàticament s'obri a la barra de tasques i quan la tanc, desapareix. Però també trobam icones que es troben sempre, tot i que jo ni les he obert, ni les he executat, ni res. Això és perquè són accessos ràpids, és a dir, eines que estan aquí per quan jo les necessiti i que sigui més fàcil trobar-les. Ara bé, com sé quines són tasques o eines que jo he obert i quines són accessos ràpids? Si teniu Windows 10, veureu que davall l'icona obert per jo apareix una petita línia. En canvi, aquells que jo no he obert no tenen res. En Windows 8 o 7 veureu que els oberts per nosaltres tenen el relleu com si fos un botó que el podem premer. En canvi, els que no estan oberts no tenen res. És possible que els accessos directes es presentin amb icones més petits com els que veus i, per tant, és més fàcil diferenciar-los.
A Windows Vista i anteriors només apareixeran a la barra de tasques aquelles eines o carpetes que nosaltres hem obert i els accessos directes apareixeran amb icones molt més petits, com a Windows 7. Mirant a la meva pantalla, em podríeu dir quins icones he obert jo i quins són accessos directes? A la zona d'eines en segon pla tenim tots aquells icones d'eines que es posen en marxa elles soles des del moment en el que encenem l'ordenador. Aquestes poden ser el nivell de bateria, connexió a internet, nivell de volum, etc. A més, tenim una punteta on, si fem un clic esquerre, trobarem altres icones com, per exemple, l'estat de l'antivirus, l'estat del Bluetooth si és que en tenim, o en definitiva qualsevol eina que faci feina en segon pla. A mode de curiositat, us diré que si fem un clic esquerre damunt l'icona del nivell de bateria, podem canviar la configuració per a que l'ordinador consumeixi més o menys energia i, per tant, la nostra bateria ens duri més o menys desconnectada de la corrent. Per a fer-ho, simplement, com dic, fem un clic esquerre al botó de la bateria i podem moure aquesta pipelleta o aquesta barreta cap a una banda o cap a l'altra. El mateix passa amb el volum, el poden controlar fent un clic esquerre sobre l'icona de volum i poden moure la barra amunt i avall per pujar o davallar el volum. Finalment, trobam la data i l'hora. En cas que tinguem Windows 10, també trobarem l'àrea de notificacions. Si fem un clic esquerre, veurem les notificacions que el sistema operatiu ens ha volgut fer saber, com per exemple, si tenim alguna configuració disponible, alguna actualització, algun missatge nou, etc. etc. I fins aquí el vídeo d'avui. Si vos ha agradat i en voleu veure més, no oblideu que podeu anar al canal de YouTube de Factoria de Somnis, on podreu trobar molts més vídeos. O també podeu anar a www.factoriadesomnis.org. Fins al pròxim vídeo!